Hola companys, soc Marc Oliva de Finques Arquitect. Com sabeu, normalment al canal de YouTube tenim els pisos que ens entren nous i les millors cases de Lleida que estan disponibles en venda. Així que avui us vinc a presentar una casa a la zona de la Bordeta. Fixeu-vos primer de tot, l'entrada en aquesta casa té una distribució de 4 plantes. Tenim l'entrada, el hall, la zona de la cuina, zona de menjador, quarto de bany i la zona on posar l'ascensor més endavant. Porta corredera i tenim aquesta àmplia cuina totalment equipada que té espai per la taula i tot el que us faci falta. Molta il·luminació natural. Fixeu-vos, els quartos de bany no entrarem per no fer el vídeo massa gran, però aquí tenim un hueco de l'ascensor i fixeu-vos aquest pedazo de menjador tan xulo. Des d'un costat fins a l'altre tindreu llum natural des de la zona de la terrassa i crec que us pot interessar força. En aquest cas tenim un mobiliari amb un foc de bioetanol i fixeu-vos quina terrassa. Tenim aquí una zona de tauleta, césped artificial, césped natural, arbres fruiters, accés a la zona comunitària que veureu més endavant i està impecable. Així que ara pujarem per les escales i us ensenyaré la part de dalt. Anem-hi. Pujant les escales tenim el que serien les habitacions. 3 habitacions, una d'envellès suec. Aquest d'aquí és el hueco de l'ascensor i quarto de bany, i aquesta és l'habitació principal que té vestidor i quarto de bany. I pujant per les escales, l'espai diàfan ideal per unes oficines. Comentar-vos que aquesta habitació principal té tot aquest vestidor per davant i per darrere i una zona molt maca que podreu tombar-vos aquí al solet i ser un raconet de lectura molt agradable. Així que les habitacions haureu de venir a visitar l'immoble per veure-les, igual que els quartos de bany. Pugem cap amunt. Bueno, doncs aquesta aquí és la planta superior. És un espai diàfan amb aire condicionat, amb un estat impecable, parquet de roure natural com el que tenim a la planta de les habitacions, el hueco de l'ascensor, tenim l'interfono a cada planta, termostat de l'aire condicionat i aquesta és la terrasseta que us hem ensenyat, ara us farem el vídeo. També destacar que les escales són molt amples i molt espai i aquí tenim un balconet que dona a la part de davant. Així que ara us ensenyo la part de la terrassa. Hola companys, doncs bé, acabem d'arribar a la part de dalt i tenim l'escriptori, però fixeu-vos tota la terrassa a la part superior. Aquí hi ha la rentadora i tenim aquesta zona de terrassa que li van posar el césped i aquest acabat de paviment. Fixeu-vos la zona comunitària, que boniques totes les casetes, una al costat de l'altra. Tenim la zona de les terrasses i la nostra en concret té una pedazo de palmera i uns arbres fruiters que us donaran producció de pomes i peres. Així que, companys, si esteu buscant una casa a la zona de la Bordeta, aquesta pot ser vostra. Ens truqueu 973 10 22 86. Ens veiem aviat.